Bona tarda i benvinguts tots. Un cop més ens trobem aquí reunits amb les sessions culturals de la nostra agenda, com cada dimarts i el tercer dimecres de cada mes. Aquest cop correspon al dimecres, el tercer dimecres. Bé, com a conferenciant del dia d'avui tenim, ja és ben conegut per nosaltres, és realment una satisfacció tenir-lo entre nosaltres, el doctor Miquel Bruguera i Cortada. Faré un breu resumen com a presentació del seu extens currículum. Ell va ser llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona, va obtindre el grau de doctor, és especialista en hepatologia, professor de la Universitat de Barcelona, va ser president de la Societat Catalana de Digestologia, president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, president de l'Associació Espanyola de Patologia, president del Patronat de la Fundació Museu d'Història de Medicina i Cirurgia, i va ser el nostre president del Col·legi de Metges, del 1994 al 2010. I també va ser president del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. Membre de la Real Acadèmia de Catalunya. Té diversos importants prèmits. Té la medalla Narcís Montoriol, atorgat per la Generalitat el 2001, la medalla Josep Trueta el 2010 i la Creu de Sant Jordi el 2011. Ha sigut una persona molt activa en quant a publicacions científiques. Ha publicat 5 llibres com a autor, 3 llibres com a editor, 49 com a autor de capítols en llibres i té 335 articles en revistes indexades nacionals i internacionals. Avui ens comentarà amb la seva conferència La Santa Inquisició i els metges. Doctor Miquel Brugueras, en principi, moltes gràcies de participar un cop més en la nostra agenda cultural i té vostè la paraula. Gràcies, doctor Sans. Espero que em posin la primera diapositiva. Avui parlem d'un tema, diríem, que té moltes vessants, però en seleccionaré només una, que és la que fa relació amb els metges, que van ser col·laboradors de la Inquisició uns i víctimes uns altres. A veure si soc capaç de... Com és que això no funciona el mando? Gràcies. La Inquisició va durar bastants segles a Europa, però més a la part de l'Europa central que no pas a Espanya. Comença a finals del segle XII amb un decret del papa Alexandre III que està preocupat perquè l'heretgia dels càtars, que és una heretgia que comença al sud de França i es va extenent per Europa i cap a la zona dels Pirineus catalans, doncs va augmentant d'importància i el papa el que pretén és buscar una fórmula per eliminar aquesta heretgia i aprofitar per sancionar els que es desvien dels patrons de conducta acceptats per l'Església. I encarreguen els dominics que facin la funció de posar en marxa aquesta institució, la Santa Inquisició, que se n'hi diu. Com que els dominics no són prou preocupats de tot, també demanen ajuda als franciscans, que col·laboren amb aquest objectiu. A Espanya, la Inquisició comença bastant més tard, comença a finals del segle XV, a l'època del mandat dels Reis Catòlics, que són els que demanen al papa que extengui la Inquisició al seu territori. I la finalitat és homogeneïtzar el territori espanyol des del punt de vista religiós. Es pretén eliminar els jueus que es havien convertit per obligació de la monarquia, però que seguien practicant la seva religió d'amagat i, per tant, no havien renunciat a aquesta religió jueva. I això dificultava o impossibilitava la uniformitat religiosa d'Espanya. De fet, la Inquisició neix a Espanya per evitar que els jueus mantinguin la seva religió. Aquí hi ha els personatges que són claus amb la implantació de la Inquisició espanyola. El papa, aquest retrat que hi ha en una galeria de pintura italiana, i les efígies dels reis catòlics Isabel
i Ferran. Un es podria preguntar per què aquesta obsessió que tenien els reis catòlics de voler que la religió catòlica fos l'única que hi hagués a Espanya i que no hi hagués cap altra creença religiosa paral·lel, simultània. I sobretot el que no volien si hi haguessin jueus, tampoc altres, però no volien jueus perquè la religió jueva és la que està vinculada amb un poble, que és un poble que va a matar a Déu i que, per tant, és un poble amb el que no s'hi ha de tenir contactes perquè estan contaminats per aquesta decisió que van tenir en una època de la història de carregar-se Jesús. I hi ha un altre element que també intervé d'alguna manera potser menys clara i menys definitiva en l'austeritat que tenen els jueus, i és que la major part, no tots, perquè també hi havia jueus pobres, però la major part dels jueus en les poblacions medievals aquí a Espanya eren classe alta, eren professionals liberals, eren metges i eren arquitectes i eren notaris, sobretot. I això, com que estaven bé econòmicament, despertava l'enveja de la resta de la gent. I això explica que hi haguessin hagut, diríem, matances ocasionals que moltes vegades es desencadenaven per un fet nimi o fortuït, que es carregaven una pila de jueus. Aquest és el que està aquí en la pintura, és un dibuix d'un pintor català de començament del segle XX que representa la matança que va haver-hi de jueus, una matança molt important en quant al nombre d'assassinats, el 1391. Això és quasi bé un segle o 80 anys abans de que s'establís la Inquisició a Espanya. Ja mataven jueus. I aquest fenomen de matar jueus és un fenomen que tenim molt integrat en el nostre país. És possible que molts dels que m'escolteu també us hagués passat quan eren nanos, que hi havia un fenomen que es produïa per Setmana Santa, que era anar a matar jueus i que es feia fent servir unes carraques o unes matraques de fusta que quan es movien feien un soroll molt important. La Setmana Santa era una època de recolliment, sobretot quan jo era un nen, en la postguerra immediata. Però hi havia un dia que aquest silenci, aquest recolliment es trencava i que es permetia fer soroll i la població simulava la matança dels jueus a base del soroll que feien amb les matraques. Per tant, vol dir que el de matar jueus no era una cosa teòrica, sinó que portava la gent molt interioritzat. La Inquisició es desenvolupa a Espanya gràcies a un personatge, que era un dominic, Fray Tomàs de Torquemada, que era un home molt organitzat, molt sistemàtic, molt treballador, molt auster, per altra banda, que complia amb el que ell interpretava que era el seu deure. Estava ben considerat per la monarquia, perquè era el confessor de la reina Isabel, i va ser durant 10 anys el jefe, diríem, el responsable màxim del Tribunal del Sant Ofici de Castella. Un punt, aprofitant aquest comentari sobre Fray Tomàs de Torquemada, que va ser nomenat l'inquisidor general de Castella. I és que la Inquisició era una institució que no depenia del papat de Roma, depenia del rei. Era una institució que estava sota el control de la monarquia. I per això un dels objectius fonamentals que tenia la Inquisició, que era imposar multes, sancions econòmiques, aquests diners anaven per la monarquia. Un punt que s'ha de tenir també en compte per entendre com anava tot el sistema. Fray Tomàs de Torquemada era el responsable a Castella, però a Aragó n'hi havia un altre, que era l'inquisidor de l'Aragó, que era un dominic que es deia Pere d'Arbues. En aquest quadre, que és un quadre que representa la verge dels Reis Catòlics, perquè està amb el rei i la reina, es veu que darrere del rei hi ha un dominic que s'identifica molt bé per la tonsura, que és aquest afaitat del crani d'una manera que deixa un cercle de cabells al voltant. Doncs darrere del rei hi ha Fray Tomàs de Torquemada i de la reina hi ha el Pere d'Arbues, que era l'inquisidor general de l'Aragó. Aquest Pere d'Arbues
va ser assassinat en una revolta que no es va aclarir qui el havia matat, però això es reflecteix en aquest quadre de Murillo, que està al Museu de Sant Petersburg. Aquest és l'assassinat de Pere d'Arbues, i per aquest fet de morir complint el seu deure va ser canonitzat per l'Església Catòlica, és a dir, que hi ha un Sant Pere d'Arbues. Això vol dir que no se'ls estimava molt els inquisidors. La Inquisició estava organitzada de la següent manera. Eren tribunals de justícia, es podria dir, de justícia eclesiàstica, diferent o paral·lela a la justícia civil. I a l'inici hi ha 8 tribunals repartits per Castella, després en van fer-se en algunes ciutats més. Cada tribunal tenia un president del tribunal, que era el jutge, però és una cosa xocant que aquest personatge, el jutge, era jutge i fiscal alhora. Per tant, aquí el que seria la puresa de la justícia no queda molt clara, diria, molt òbvia. I aquest tribunal rebia denúncies, amb això actuava. Feia una investigació després de les denúncies que presentaven ciutadans. I aquestes denúncies podien ser fins i tot anònimes. S'estudiaven igual les anònimes que les que estaven signades, diríem, no? I, per tant, això ja permet intuir que moltes denúncies eren denúncies injustes i no verídiques, sinó per interès, diríem, del denunciant en contra del denunciat. I els tribunals de justícia de la Santa Inquisició no tenien en compte la presumpció d'innocència, que avui dia és fonamental en la justícia, sinó aquí era més aviat al contrari. Hi havia presumpció de culpabilitat i tenia que ser l'acusat el que trobés arguments per convèncer el tribunal de que no era culpable. Un altre element que intervenia en els tribunals de la Inquisició era l'ús de la tortura perquè el pres confessés la culpabilitat. I ara comentarem breument aquest tema de com i per què es confessa la culpabilitat. Un element, diríem, positiu, favorable a la benevolència dels tribunals de la Inquisició és que tenien metges, que eren els metges del Sant Ofici, que eren metges funcionaris. La seva missió era assegurar-se que si els torturaven els presos no els farien massa mal, que no permetés acabar el judici d'una manera completa. Per tant, d'alguna manera es vigilava l'interès del pres. Aquests el que feien era curar les lesions que eventualment es provoquessin o suspendre el judici si el pres, el detingut, el que estava sent jutjat, estava en perill. I era un càrrec que estava molt ben valorat. El fet d'estar en un tribunal que perseguia gent, diríem, no estava mal vist, al revés. Era un càrrec que donava prestigi social, de manera que eren càrrecs de funcionari de per vida, a no ser que un renunciés al càrrec que no feia ningú, perquè estava ben retribuït i quan hi havia vacants sempre hi havia molts més candidats que no pas places per cobrir hi havia. Hi havia algunes exigències per poder accedir a una plaça de metge del Sant Ofici, que eren neteja de sang, és a dir, que un pogués explicar una genealogia personal en la que no hi havia cap jueu, que tots eren cristians, i una pràctica mèdica extensa que donés garanties que serien capaços de reconèixer qualsevol problema mèdic que es produís amb un pres. Els judicis començaven amb un examen mèdic, que és el que feia el metge. Si no trobava cap inconvenient, el president del tribunal, que era l'inquisidor, que a la vegada jutge i fiscal, com us he dit, començava preguntant al pres i intentava convèncer-lo perquè confessés la seva culpa. I en el cas que no confessés la culpa que el jutge creia que tenia, doncs s'indicaven els botxins que comencessin a aplicar un turment. El metge vigilava com s'aplicava el turment i si es passaven de rosca, si el turment col·locava en perill en el pres, doncs el feia aturar i esperar que recuperés el pres. El dibuix és un dibuix, diríem,
imaginari, no? Que ens ensenya com devia ser el tribunal. Hi ha un punt que us volia fer menció, i és que veieu els dos frares que estan més a la vora del pres, que estan asseguts amb paper i llapis i que s'interpreta que està escrivint. Això és un fet molt important perquè avui dia s'ha conegut molt bé com funcionaven els tribunals de la Inquisició, perquè tots els judicis estaven registrats, hi havia en els arxius constància de tot el que es deia, tot el que passava. Si inclús si gemegava el malalt quan li aplicaven un turment, també constava per escrit això. És a dir, que eren uns procediments molt burocratitzats i molt lents, perquè se prenia nota de tot. Però al mateix temps, aquesta minuciositat amb què registraven les sessions de judicis ha permès que, en posterioritat, puguem fer-nos una idea de com era la Inquisició espanyola, que no era com ho pintaven els anglesos i holandesos, que explicaven una Inquisició molt més cruel, molt més sàdica, molt més sectària que el que realment hi va ser-hi. Per tant, en aquest capítol de la història d'Espanya, el de la Inquisició, podem dir que hi ha una llegenda negra molt important perquè els tribunals de la Inquisició no eren tan cruels com ens volen indicar. I fins i tot un podria dir que actuaven amb una relativa bona fe, malgrat les tortures. Aquí hi ha 3 exemples de tortures, que les més comunes, la de dalt i l'esquerra, és l'estirament, amb un potro en què les articulacions quedaven desllorigades després de la tensió en direccions contràries a les que sotmetia el cos de la persona jutjada. Després, altres tortures era penjar-los o de cap per avall o amb les braços a l'esquena, que tenia que fer un mal espantós. I una altra tortura molt comuna era fer beure aigua d'una manera constant, amb diversos litros d'aigua simultàniament sense parar, un ritme que supera la capacitat de deglutir aigua i, per tant, tenia que ser espantosament incòmode, diríem. Això seria un altre exemple, un dibuix, diríem, que representa que hi ha tortures. Això és una mica fals, perquè no torturaven tantes persones alhora, però està en un llibre molt famós de Henry Kamen, que és un hispanista anglès que està casat amb una catalana i que viu a Barcelona i que segurament és l'home que ha fet una investigació més aprofundida sobre com va ser la Inquisició espanyola i en el que demostra amb números que les crueldats de la Inquisició espanyola van ser molt menors que els de la Inquisició francesa, anglesa i suïssa. Us deia que per què feien tortures? Doncs la tortura no era per sadisme, era perquè el pres reconegués la culpa i se'n pogués empenedir. L'objectiu fonamental era el penediment, perquè amb el penediment podia salvar la seva ànima de la condemna eterna que li hagués provocat haver comès una cosa, diríem, dolenta, que era exercir de jueu sense que hi tingués dret, perquè havia renunciat a la religió jueva i ho feia d'amagat. La finalitat era salvar l'ànima. I si per salvar l'ànima tenien que fer tortures, els dominics les aplicaven sense cap mena de fre. Els càstigs que imposaven els jutges dels tribunals del Sant Ofici, de la Inquisició, eren poc dramàtics la major part d'ells, eren multes, o els assots, les humiliacions en públic. Alguns, càstig ja de més importància, era fer-los servir de remés en les galeres, però per un temps limitat, o l'empresonament, que podia ser temporal o perpetu. I només un nombre limitat per als delictes de més magnitud, els presos eren condemnats a ser cremats en la foguera. De fet, molts els cremaven en efígie, és a dir, amb un ninot que representava el pres, o perquè ja havia mort a la presó o perquè es havia fugat de la presó, cosa que passava relativament sovint,
i llavors, com que no es disposava de la persona, el que se'l cremava amb efígie, que era menys dramàtic. Les humiliacions eren molt comunes. La més corrent és fer-lo anar amb un coroza i un San Benito. El coroza és el capirote, també, és aquest barret de paper pintat, i el San Benito és aquesta peça de roba que es posa al voltant del coll. San Benito encara es fa servir, no en el mateix sentit que es feia servir a l'època de la Inquisició, com un càstig, portar el San Benito, sinó tenir els San Benitos, atribuir-li una cosa que un no ha fet. I això és un dibuix de Goya que em va pintar molts de quadres sobre la Inquisició, perquè ell era molt crític de la Inquisició. Goya viu al final de la Inquisició i n'era un enemic declarat. Aquests capirote i aquest coroza i el San Benito se'ls posava en els reus, on ja s'havia fet ja sentència, i que se'ls pujava dalt d'un burro, d'una mula, que els feien circular pels carrers de la població i tota la gent se l'enreia, els esbrocava, els insultava, els tirava aigua, els tirava pells de plàtan o el que fos, i hi havia alguns encarregats, alguns funcionaris que els assotaven mentre anaven circulant. Aquest era el càstig més corrent, que era un càstig que no mataven el malalt. Altres eren més importants i es presentaven en forma del que se'n deia auto de fe, que això era una confessió pública dels pecats que els acusats feien davant d'un fotimer de gent, com veureu, i que si mostraven el seu penediment i salvaven l'ànima, moltes vegades també se'ls rebaixava la pena. És a dir, que si un estava condemnat a morir a la foguera i se'n penedia, podia ser que no el matessin, sinó que simplement li apliquessin un càstig de menys magnitud. I fer-ho en públic servia de lliçó a tots els que estaven presents a la plaça. Moltes vegades es feia a la plaça major del poble, i si no es feia dins d'una església, ple d'assistents que prenien nota del que es feia allà perquè veien què és el que no tenien que fer si no volien trobar-se en les mateixes circumstàncies. Un cop el president del Tribunal del Sant Ofici havia explicitat la sentència, se'l passava en els tribunals civils perquè l'apliquessin. Els tribunals del Sant Ofici eren religiosos i, per tant, no els permetia a l'Església aplicar sancions com podia ser cremar o un pres o ficar-lo a la presó. Això era qüestió dels tribunals civils, que de passada puc dir-los que els tribunals civils eren tan brutals o més, normalment més, que els tribunals de la Inquisició, no únicament amb les sancions que aplicaven, sinó que no hi havia metges que es cuidessin de salvar, diríem, el reu que l'estaven torturant, i l'aplicació de les tortures es feia amb tota llibertat, sense cap mena de control. Per tant, estar jutjat en un tribunal del Sant Ofici no era tan dolent com ser jutjat en un tribunal civil. Aquesta és una pintura que està al Museu del Prado, d'un pintor del segle XVII que es diu Francisco Ricci, que exemplifica com eren els autos de fe. Aquest és un auto de fe que es produeix a la plaça Major de Madrid, el lloc més important. I veieu que, de fet, als quatre costats de la plaça hi ha gent que està agrupada segons diferents categories. Aquí hi ha un esquema que pretén explicar això. A la banda de baix, al centre de la plaça, és on hi ha el reu o els reus, quan es jutgen diferents persones, amb el tribunal. I a davant, també a planta baixa, hi ha el Tribunal Reial, que és la tribuna reial, és on hi ha la família reial i els més pròxims, diríem, contemplant l'espectacle. A darrere hi ha els balcons, on hi ha les persones de la cort que assisteixen a aquest acte, i a les grades dels costats hi ha càrrecs públics i públic en general que assisteix
en aquest acte, que és com un espectacle, una festa. I a fora de la plaça ja hi ha els burros i els soldats que passejaran els reus o pels carrers mentre els fueten o que es porten al Tribunal Civil per aplicar la sentència. A la foguera us comentava que n'hi ha pocs, no? I que la major part els cremaven amb efígie, més que no pas amb bressola, diríem, no? La segona part que volia comentar-vos en aquesta sessió, en aquesta presentació, és parlar dels metges, que hem dit els metges funcionaris, els metges dels tribunals, per una banda, i els metges perseguits, per l'altra, no? Que en realitat els metges perseguits no eren molts, però n'hi havia alguns molt destacats. Normalment els que es perseguien eren els més destacats i eren denunciats per companys acusats de complir amb la religió jueva d'amagat, però bàsicament la denúncia era per enveja, era per mirar d'ocupar l'espai que ocupava el metge denunciat, ja sigués amb clientela o amb càrrecs, diríem, no? I rarament eren acusats pels continguts herètics en les publicacions que fessin. Que aquest sí que va ser el cas de Miguel Servet, que també en parlaré un moment més endavant, que aquest va ser acusat per les seves posicions ideològiques o teològiques més que res sobre el dogma de la Santíssima Trinitat. Ningú el va acusar, diríem, per raons d'enveges professionals, sinó el van acusar per raons teològiques. Un dels casos més notables és el cas d'aquest metge que es deia Joan Muñoz Peralta, que era un sevillà i era catedràtic de vespres a la Universitat de Sevilla. En aquella època només hi havia dues càtedres de medicina, la càtedra de prima, que es feia al dematí, per això es deia prima, a primera hora del dematí, i càtedra de vespres, que es feia al vespre. La de vespres tenia menys categoria, explicaven el mateix, explicaven el que volia el catedràtic, que era galanisme, sobretot, no? Els quatre humors i les correccions de les disgràcies, no? A base de sangries o de diurètics, que no n'hi havia encara diurètics en aquella època, emètics o de laxants, etc. diríem, no? Quan la càtedra de prima quedava vacant, el de vespre es passava a prima perquè el salari era més alt. Però aquest era un home culte, intel·ligent, actiu, i va fundar la Règia Acadèmia de Medicina de Sevilla, que seria com la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, diríem, l'equivalent en aquella època a Sevilla. I la veritat és que la major part, o molts dels membres d'aquesta Real Acadèmia eren jueus conversos. No sabem si tots exercien de jueu en privat o no. En aquest, el Joan Muñoz i Peralta el van acusar de judaïtzar en secret, l'empresonen, però el tribunal va considerar que no hi havia motiu en la seva denúncia, de fet no exercia de jueu, es considera, i el deixen lliure. Però fixin-se que la cosa més curiosa, el claustre de la Universitat de Sevilla, que es queixa de que l'hagin absolt, i no per això el tornen a engarjolar, però l'home intenta reintegrar-se en la seva activitat professional, però ha perdut la clientela amb el temps que ha estat a la presó i les crítiques que se li han fet des dels companys. Un altre cas flagrant també de metge acusat per la Inquisició, el cas del doctor Diego Mateo Zapata, aquest neix a Múrcia, els seus pares eren portuguesos. I molts portuguesos jueus van fugir de Portugal quan els van expulsar, abans que això passés a Espanya, que també els van expulsar. Estudia medicina, primer a València, però li semblava que València no era prou forta com a universitat i se'n va anar a Alcalà, que tenia més prestigi, i realment situa molt bé, és metge de la noblesa a la cort, i va ser el primer que va parlar de la cesària que es podia fer, que en determinades circumstàncies, i aquest és el text que va editar-se explicant aquesta argumentació, que n'hi diu un títol que és molt
pintoresc per parlar de la cesària, que és Dissertatio Medico-Teològica. Bé, la seva mare ja l'havien detinguda per jueu practicant, a l'ell el detenen per sospita, com que a Madrid tenia molt prestigi perquè la metge de la cort l'empresonen al Tribunal de Cuenca i confessa sota tortura, perquè no hi ha qui la resisteixi, sobretot si ja ets una mica gran, el dolor que provoquen els diferents sistemes de tortura. I la sentència és que et desterren de les ciutats que ell coneixia, que és Cuenca, Madrid i Múrcia, sé que t'has d'anar al desert, i et confisquen la meitat dels seus béns, res més. A la dreta hi ha una pintura de Goya, que és un dibuix del Diego Mateo a la presó. Fixeu-vos com el pinta, no sé si era veritat o no, però el pinta encadenat a una paret de la presó. Zapata se'n surt bastant millor que Peralta perquè aquest té molts amics i recursos a la cort i torna a trobar feina i a més era un home, diríem, d'estil una mica provocador perquè escriu un llibre que és aquest, La crisi mèdica sobre l'antimoni, que reflecteix molt bé la seva visió de la medicina. El Diego Mateo Zapata és un innovador, és un precursor de la il·lustració. Critica el galanisme perquè diu que això li falta fonament i que hi ha altres coses a fer. El galanisme no creu en substàncies estranyes que tinguin un efecte terapèutic, cosa que sí creu Mateo Zapata. En aquell moment hi havia molta conflictivitat entre els galanistes, que era la majoria, i els que en diuen novatores, o sigui, innovadors, que volen utilitzar elements químics. Aquests novatores són els renovadors i, contraris al galanisme, hi aspiren a la renovació científica del país i, sobretot, critiquen la Universitat Espanyola, que la consideren endarrerida i que, si no fa un esforç de transformar-se, impedirà que Espanya progressi des del punt de vista del coneixement. Servet és l'altre gran personatge de la medicina que va patir, va perdre la vida, en realitat, de les conseqüències de la Inquisició. Però no de la Inquisició espanyola, sinó de la Inquisició suïssa. I no el van jutjar, com us he dit abans, per raons mèdiques, sinó per raons teològiques, exclusivament. Servet no era català, era aragonès, de la franja, havia nascut a Villanueva de Sitgena, i estudia medicina a Lleida, on va conèixer un altre dominic, Fray Joan de Quintana, que era un home de molt pes polític, era el confessor de Carles I, i acompanyava Carles I en els viatges per Europa, i quan ja té edat decideix estudiar medicina i se'n va a París, i allà doncs acaba els estudis, es gradua de metge, fa un temps de metge a París, molt orientat a l'astrologia, que era una cosa que estava molt de moda en aquell moment. Escriu molt sobre aspectes teològics i comença una relació epistolar amb Joan Calví, Calvino, que era un líder espiritual protestant. Era un suís que eren molt amics al començament, s'escrivien regularment, i un dia Calví li envia un llibre que ha escrit i Servet li torna amb esmenes i algun comentari que li van sentar molt malament a Calví, i a partir d'aquesta data es va convertir en un enemic total i bel·licós contra Servet. Servet no en fa gaire cas i se'n va a fer de metge en una població a la vora de París que es diu Vienne, perquè era el metge del bisbe d'aquesta població. I aquí ha escrit aquests dos llibres, un sobre la Trinitat, de Trinitat, erroribus, és a dir, els errors de la Trinitat, perquè Servet no creu en el dogma de la Trinitat. Ell pensa que Jesús és humà, és fill de Déu, però no és etern perquè és humà, i l'Esperit Sant
tampoc és la tercera persona de Déu, sinó que és la força de l'Esperit de Déu. Si em pregunteu els matisos que diferencien d'això del que l'Església creu com a dogma de la Trinitat, no us puc contestar. Però aquesta posició crítica de Servet respecte al dogma de la Trinitat va sentar molt malament a les altres instàncies, no únicament a les catòliques, sinó a les protestants. Calví era protestant, era luterà. L'altra cosa que també estava en desacord Servet, i amb això diríem que la major part de nosaltres potser hi estaríem d'acord, és que no s'ha de batejar els nens, però s'ha de batejar els nens quan siguin conscients, quan siguin grandets i sàpiguen el que faran i per què serveix això del baptisme i el que compromet. Servet vivia a Viena, però cada vegada li arriben més notícies de que l'empaiten o que el busquen i decideix marxar a Itàlia a refugiar-se, però no se sap ben bé per què. Se li ha hagut passar per Ginebra, que és on vivia Calví, perquè li agradaria veure com predicava. Les prèdiques de Calví tenien un èxit espectacular, omplien les esglésies de gent que quedava, diríem, atònita veient lo brillant que era l'oratòria de Calví. I llavors, doncs, es veu que algú el va identificar a Servet i el denuncia a Calví, l'agafen, el jutgen i el condemnen a la foguera i és mort. Bé, la Inquisició va tenir el punt màxim d'esplendor en el sentit d'activitat, de més casos que havien sigut sentenciats, més jueus perseguits, que es va produir en el segle XVI i en el segle XVII. I després, a partir del XVIII, que ja no queda cap jueu ni moriscs a Espanya, hi ha una decadència de la Santa Inquisició i el tribunal, per estar ocupat, ha de dedicar-se, que no hi ha heretges, doncs els blasfems, els sodomites, els bígams, les coses, diríem, que es desviaven de la conducta normal i acceptada per l'Església. A Espanya, quan arriben els afrancesats, que diríem afrancesat seria com un sinònim de progrés, de liberalitat, suprimeix la Inquisició. Per això, diríem, donarà poc, perquè les Corts de Cadis, que seria l'Espanya patriòtica, que també era més progressista que no pas la resta del país, diríem, també suprimeix la Inquisició, però quan es reinstaura la monarquia de Ferran VII, aquest torna a instaurar la Inquisició fins que l'any 1820 s'aboleix d'una manera ja definitiva. En conclusió, el que hem de tenir en compte que la Inquisició espanyola va ser menys fanàtica, menys cruel i menys sanguinària, com us he dit abans, que la dels països europeus, en part perquè en condemna menys a la foguera que els altres països, per tant, vol dir que era menys agressiva. I, en segon lloc, perquè comença bastant més tard que no pas l'europea, per tant, ha tingut temps de sancionar, de condemnar a menys gent que no pas Europa. I la Inquisició espanyola tenia una virtut, que és que sovint perdonava els que es penedien del que havien fet. Per tant, els tribunals no pretenen condemnar, el que pretenen és que se'n penedeixin i condemnen en els que no es penedeixen. No volen càstigs, volen salvar les ànimes, però si el ciutadà no es deixa salvar l'ànima, el condemnen i el castiguen. Els càstigs més freqüents no eren la pena de mort, sinó l'humiliació i els assots. Les tortures no eren tan freqüents perquè la gent suposo que ja devia confessar, si hi havia alguna cosa que confessar, per la por que li apliquessin una tortura. I per tant no calia. I una de les coses que estaven més vinculades a la Inquisició, que és la persecució de la bruixeria, aquí a Espanya va ser una cosa quasi ben inexistent. La bruixeria va ser una cosa que es va empaitar molt als països, diríem, germànics, però no aquí. Aquesta és una gràfica que és bastant espectacular, perquè passa del molt al poc, o al gens.
en quant al nombre de bruixes condemnades a mort a la foguera. Fixi's que el temps que va estar la Inquisició en marxa, 25.000 dones van ser cremades a Alemanya per bruixeria i 10.000 a Polònia i quasi bé 5.000 a França i a Suïssa. I en canvi, a altres països, fins i tot de la mateixa òrbita ètnica, diríem, no? N'hi havia molts menys. A Espanya, molt pocs, i a Finlàndia, pràcticament cap. Bueno, i quin balanç podríem fer dels danys causats per la Inquisició? Doncs el primer és que es va dedicar a perseguir el sector social més culte i això va ser molt perjudicial pel país. En segon lloc, va liquidar els millors metges, no perquè els matés, sinó perquè els va deixar, diríem, unes circumstàncies molt perjudicials per poder seguir fent la seva pràctica professional sense clientela i sense prestigi. En tercer lloc, perquè va fomentar el retard i l'esclerosi cultural de Castella, que va trigar segles en treure's de sobre. I finalment, per raons indirectes, la Inquisició espanyola va ser dolenta perquè va donar peu a la llegenda negra explicant una cosa molt pitjor del que realment va ser la Inquisició espanyola. Però és així. I amb això acabo i moltes gràcies per la seva atenció. Bé, amic Miquel, moltes gràcies una vegada més per la teva tan documentada conferència, realment interessant. Hem après molt. Isabel, no sentim el doctor Sans. Isabel? Carme? Isabel? No sentim el doctor Sans. Doctor Bruguera, és un segon que ho estava solucionant perquè ara mateix... Aviam, doctor Sans, si pot parlar, sisplau. Em sent? Jo tinc ja desconnectat el d'això, activat l'àudio. Em sent ara? Ah, esperi. Jo el tinc connectat aquí a la meva pantalla. Direm. Pot parlar, doctor Sans. Em sent ara, Isabel? Sí. Sí, doncs en primer lloc, amic Miquel Bruguera, una vegada més, moltes gràcies per la conferència que ens has fet, tan documentada com sempre. Hem après moltes coses i també hem après sobretot aquesta llegenda negra que es diu que es va instituir al redador de la Santa Inquisició, doncs potser no era tan dolenta com les altres. Vull dir, home, jo teníem una idea, vull dir, diferent d'aquesta. A mi m'agradaria fer-te un comentari, veig que també hi ha una sèrie de preguntes que després te les oferiré, però m'agradaria comentar-te una cosa. Que al final de la Inquisició també, com ja has dit tu molt bé, quedaven molt pocs o no quedaven jueus, tenia una idea d'evitar la introducció, que s'introduïssin a Espanya, al país, idees de la il·lustració, de llibertat, de canvi d'ideologia. I això és el que va possiblement condicionar aquesta esclerosi cultural a Castella que has referit. Que hi havia aquesta i certa idea, sobretot al final, als temps finals de la Inquisició. Sí, no. Al segle XVIII, que encara hi havia Inquisició, a França ja hi ha la il·lustració i aquí estava perseguit, això. Per tant, va ser molt negativa per al desenvolupament cultural i científic d'Espanya. Amic Bruguera, una altra pregunta. El doctor Josep Camp. Hola, Josep. Amb quina freqüència es feien autos sacramentals a Madrid? Quants se'n feien a l'any? Se'n té referència d'això? Sí, això se sap, perquè està tot documentat. El que feia els tribunals de la Inquisició consta, però com que jo no em dedico a la Inquisició, em dedico als metges, a la història del nostre país, estava més interessat en saber la repercussió que la Inquisició havia tingut en els metges. I, per tant, no em sé alguns detalls o molts detalls d'aquests que m'acaba de comentar el doctor Sans. Sí, ho sento. Pregunta el doctor August Coromines, amic teu, i ens posa Torquemada amb un interrogant. És a dir, si pots donar alguna informació més de Torquemada.
que era el gran inquisidor de Castella, has dit, no? El Torquemada. Sí, sí. Què li passa a Torquemada? Posa Torquemada i un interrogant. Torquemada era un dominic que era un home d'idees fixes i quan li encarreguen una feina, diríem, la desenvolupa amb tot el rigor que sap, perquè és un home seriós i entregat. El que passa que tenia una visió, diríem, esbiaixada de la realitat, perquè era un monjo i un frare, diríem, molt tancat en el convent, i per tant tenia l'obsessió de descobrir jueus, i això el portava moltes vegades a actituds, diríem, d'una rigidesa i d'una falta de flexibilitat tremenda, però no sabria explicar la biografia detallada de Tomàs de Torquemada. Però és un home que se li té més inquina de la que potser es mereixia, perquè gràcies a ell els tribunals tenien que fer una descripció pormenoritzada de tot el que passava. Per tant, no es podien fer malifetes, vull dir, no es podia ni ser més dur del que calia ni més feble del que calia perquè tot estava registrat. I això és mèrit de Torquemada, que va fixar les normes del joc, les regles dels tribunals. Bé, hi ha més preguntes, Miquel. Mira, n'hi ha una de JMM, que també la repeteix un espectador anònim, que pregunten com es financiava la Inquisició? El rei. La Inquisició depenia de la monarquia i, per tant, el manteniment dels tribunals era finançat per la monarquia, que en compensació es quedava la meitat de les multes, de les sancions econòmiques que imposava. Quasi bé tothom que passava per el Tribunal de Sant Ofici li confiscaven la meitat dels seus béns. Era quasi bé una cosa automàtica. Si et condemnaven, els podien confiscar tots, el 100% dels teus béns. I clar, tot això era una font d'ingressos per la monarquia. Es podia permetre el luxe d'invertir mantenint aquests tribunals que, en el fons, el que feien és treballar per ella. Un altre espectador ens comenta, diu, per què si la Inquisició espanyola era menys severa que la d'altres països, va provocar més retras científic en el país? I tant, i tant, i tant. I tant perquè, a banda d'aquesta esclerosi mental que condicionava el pensament per ser progressiu i créixer ha de ser lliure. Si li poses cotilles, difícilment arribarà a crear, diríem, a tenir idees noves. El problema de la Inquisició era que tothom tenia por de dir alguna cosa que fos, diríem, desviada respecte a la pauta de bondat que tenien que tenir les idees. Fixi's que una cosa no l'he parlat. La Inquisició espanyola el que va fer és un índex de llibres prohibits. No únicament en tenia un al Vaticà, sinó que aquí n'hi havia un de propi, que era molt més exigent que no pas el de Roma, i per tant hi havia més llibres, i això limitava molt la difusió del coneixement, perquè un llibre que, diríem, parlava de temes que no eren els usuaris i habituals que tothom acceptava, doncs passava a l'índex i no es podia llegir. I per tant va ser un fre tremendo en el creixement, diríem, cultural i científic del país. En Joan Ramon Barbany et pregunta, on es troba la documentació de les actes de la Inquisició? És de consulta per internet? Ai, no sé, però està en l'Arxiu Històric Nacional. L'Arxiu Històric Nacional. A Madrid. En Font pregunta, creu que els tribunals actuals han canviat gaire perquè segueixen volent la humiliació, penediment i la davallada econòmica? Home, els tribunals polítics segurament que sí, no? Almenys tenim un exemple clar en el país, no? Amb els presos catalans que no van tenir un judici just, però amb els judicis civils sí que funciona la justícia en aquest país. Almenys la presumpció d'innocència de qualsevol persona que és jutjada existeix. Els jutjats tenen un defensor. En els tribunals de la Inquisició no hi havia defensor. Només hi havia
el president del tribunal, que era el jutge, i el fiscal, que usualment era ell mateix. I no hi havia defensor. Per tant, el que es defensava era un mateix. Hi ha un canvi tremend amb la justícia en aquest país i al resta d'Europa, per això, perquè els tribunals de justícia anglesos, Déu-n'hi-do, només cal llegir les novel·les de Dickens. August Coromines ens diu que el Torquemada era un psicòpata. No ho sé, posa aquí. Això és difícil de dir, perquè és un diagnòstic psicòpata i no sé si tenim prou judici. És possible. Jo crec que a vegades el Torquemada era un home que tenia una idea fixa, molt potent, i la seguia al peu de la lletra. Home, als psicòpates també els hi passa això, diríem, no? Però potser hi ha una diferència de grau. No m'atreviria a ser tan contundent com el doctor Coromines en el diagnòstic d'aquest frare. Un altre espectador et pregunta: qui va matar o fer matar l'inquisidor del regne d'Aragó? Seria com allò de l'alcalde de Fuenteovejuna, diríem, no? Que qui va matar el comendador? Doncs Fuenteovejuna, senyor. Doncs aquí va ser el mateix. Va ser una trampa que li van fer al Pere d'Arbues i una colla de gent el va apunyalar i el va matar. No es va saber, ni crec que s'investigués en aquell moment. Una altra pregunta interessant que comentàvem tu i jo abans, Miquel. Diu, com es va implantar la Inquisició als països sud-americans? Crec que va ser bastant cruel. Més que aquí. De fet, hi van anar-hi dominics per encàrrec de la Inquisició espanyola que s'instal·lessin també tribunals del Sant Ofici amb els capitals de les diferents regions de l'imperi espanyol. A Mèxic, Nova Colòmbia, que seria, no en tenia, i se'n van posar 5 o 6. I realment això que dius és veritat, eren més rígids que no pas aquí. Si es pot dir rígid o injustos, no sé. I finalment, un últim espectador, unes paraules molt amables, diu: molt bona conferència, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, Miquel, en nom del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i de tots els espectadors que hem tingut la sort de poder-te escoltar, la nostra felicitació i moltes gràcies perquè ens has aportat. Hem après moltes coses i ha sigut tremendament interessant. Moltes gràcies, Miquel. Gràcies.